però plantegen un nou pacte d'estat per la salut mental, que serà un mal pacte d'estat si no es té en compte el marc competencial i recordin i respectin escrupolosament que són les comunitats autònomes les que tenen les competències en polítiques de salut. A Catalunya, concretament, al Parlament, ja fa temps que estem treballant en el Pacte Nacional de Salut Mental. De fet, es farà efectiu el 2024 i en aquest sentit ja es preveu destinar un total de 20 milions d'euros amb aquest pacte nacional perquè pugui assolir els seus objectius. Una política de salut mental i benestar emocional que respongui a les necessitats de tota la ciutadania ha d'estar present en tots els àmbits socials. La salut mental no significa únicament un trastorn mental, sinó que està interconnectada amb tots els aspectes que condicionen el benestar emocional dels individus i de les comunitats. La gent vol tenir educació, vol tenir treball i vol tenir la família ben atesa. Educació, treball i família, els tres pilars. 4 de cada 10 persones valoren de manera negativa l'estat de la seva salut mental. El col·lectiu més vulnerable en aquest àmbit són els joves, d'entre 18 i 34 anys, que veuen molt males perspectives de futur. Així doncs, queda constatat que la salut mental s'ha convertit en un problema de primer ordre en l'actualitat i que s'ha d'abordar com una prioritat de futur en la societat.